Aquests avanços tecnològics tan quotidians són possibles gràcies a la telecomunicació. Transmissió, emissió o recepció de signes, senyals, dades, imatges, veu, sons o informació efectuada a través de cables, ones de ràdio, mitjans òptics, físics i altres sistemes electromagnètics. El futur de les telecomunicacions el tens a l'abast a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Telecomunicació de la Universitat Politècnica de València. L'escola degana de la Comunitat Valenciana, situada entre les més prestigioses d'Espanya i que disposa d'un professorat que aporta a la docència els últims avanços tecnològics de la seva activitat investigadora. S'accedeix als estudis d'enginyeria de telecomunicació a través de la modalitat de Ciències i Tecnologia del batxillerat o a través dels cicles formatius de grau superior, relacionats amb les tecnologies de la informació, les comunicacions, l'electrònica i les tecnologies audiovisuals. Todos hemos dicho desde siempre cuando entramos que es carrera de futuro y desde luego lo es, se está demostrando en el día a día y justamente en esta situación en que casi todos los sectores se encuentran afectados y nosotros prácticamente pues, nos encontramos en una situación privilegiada. ¿Privilegiada qué quiere decir esto? Prácticamente el desempleo aquí en la Comunidad Valenciana, y nosotros lo medimos muy ajustado, colegiado a colegiado, está entre el 2,7 y el 3,1%, quiero decir, eso es mínimo. A l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicacions s'imparteix el grau en Enginyeria de Tecnologia i Serveis de Telecomunicació, amb 4 itineraris formatius de la professió: sistemes de telecomunicació, sistemes electrònics, telemàtica, so i imatge. El grau atorga les competències professionals d'enginyer tècnic de telecomunicació i dona accés al màster en Enginyeria de Telecomunicació. Grau i màster formen el programa integrat que t'habilita per a la professió de l'enginyeria de telecomunicació. L'escola ofereix també un títol de màster en Tecnologies, Sistemes i Xarxes de Comunicacions, orientat a la recerca, títol que permet accedir al programa de doctorat en telecomunicació. L'escola està dotada amb més de 1.500 metres quadrats de laboratoris, equipats amb les tecnologies més modernes a fi d'oferir-te una docència d'excel·lent qualitat. L'enginyeria de telecomunicació t'obri la porta a una gran varietat d'eixides professionals. Els enginyers de telecomunicació troben faena en grans empreses de telecomunicacions i consultoria, en l'administració pública, en activitats de recerca, desenvolupament i innovació, com també en la docència. A més, per la capacitació assolida, poden liderar empreses o negocis propis. Yo soy un ingeniero de teleco de la primera promoción. En la actualidad tenemos del orden de 20 ingenieros superiores de teleco. Prácticamente creo que todos ellos han nacido en la Escuela de Valencia. No es por cariño, sino obviamente le tenemos cariño, pero yo creo que principalmente es porque la Escuela de Teleco de Valencia es la escuela que a nivel nacional está más preparada en lo que nosotros tenemos como tecnología core, que es la ràdio sobre fibra. L'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Telecomunicació et posa a l'abast una formació avalada per l'acreditació internacional ABET i orientada a l'ocupació. La majoria dels nostres alumnes fa pràctiques remunerades en empreses o institucions de recerca mentre estudien. Les pràctiques en empresa són fonamentals per aconseguir faena en acabar el període de formació, ja que les empreses solen contractar els alumnes quan acaben les pràctiques. Aquí testeamos componentes o prototipos o diseños que van a ir embarcados en un satélite. Entonces hay una serie de pruebas que marcan las normas, las leyes, que deben pasarse antes de ser lanzados, porque como comprenderéis es muy complicado en espacio arreglar o reparar cualquier avería. Tenim nombrosos acords amb empreses i institucions de recerca que ens reforcen amb iniciatives com ara les aules d'empresa, les càtedres d'empresa i la nit de les telecomunicacions valencianes. A més, mantenim una estreta relació amb el Col·legi d'Enginyers de Telecomunicació.
Pel que fa a la formació internacional, un 65% del nostre alumnat estudia ja a l'estranger. Multitud d'acords amb les millors universitats d'Europa, d'Austràlia, del Japó, dels Estats Units i del Canadà permeten que estudies en qualsevol lloc del món i que aconseguisques dobles titulacions. Sense oblidar la formació integral, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicacions t'ofereix una vida universitària molt activa. Organitza tota classe d'activitats científiques, culturals i esportives, tallers, conferències, grups de música, viatges i competicions. Perquè el que importa és tu, el teu futur el tens a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Telecomunicació. Universitat Politècnica de València, la millor decisió.